A continuació, té la paraula el diputat Lluís Salvador, del grup parlamentari republicà. Gràcies, president. Bé, bon dia. Algunes consideracions prèvies sobre el que s'ha aportat per part de les persones que han intervingut en representació dels diversos grups. En primer lloc, agrair que avui puguem configurar en matèria de política fiscal un ampli consens en diversos grups d'aquesta cambra, un ampli consens que esperem que es pugui també reproduir en altres àmbits, un ampli consens que em sembla que si som capaços d'implementar-lo, la senyora Romero ja està a punt de solucionar els problemes del senyor Sánchez, ja li ha trobat un ministre d'Hisenda per al govern de l'estat espanyol, amb el senyor Rufián, que de ben segur generaria i impulsaria unes polítiques fiscals que s'aproximarien més a les que aquí expliquen i no tant a les que allà acaben aplicant, perquè, com bé s'ha exposat, fa uns dies havíem tingut l'oportunitat de discutir a la Comissió d'Economia i Hisenda sobre els beneficis fiscals i vam poder també contrastar que el 90% dels beneficis fiscals que acaben repercutint sobre les arques de la Generalitat de Catalunya s'aproven al govern de l'Estat i, per tant, és bo que allò que defensem aquí també sigueu capaços, esperem que us acabeu posant d'acord, PSC, Comuns, PSOE i Podemos, en configurar aquest govern que allò que aquí defenseu puguem, en l'ajuda de tots, també implementar-ho allà, i molt especialment en un dels temes que també s'ha ficat damunt de la taula, el tema de Flix, la Ribera d'Ebre, en què hem impulsat iniciatives des d'aquest Parlament en diverses ocasions per intentar treballar per un futur postnuclear, per intentar aprovar un fons de 12 milions d'euros anuals que se'n derivava de l'impost nuclear i que, malauradament, quan arriba a Madrid, ja mana el PP, mana el PSOE, aquests recursos acaben sent tombats per un Tribunal Constitucional que mai ens falla. Però, en tot cas, estem segurs i convençuts que tenim molt de camí a fer i podem treballar-hi de forma conjunta, tant en el grup del PSC com en el grup dels Comuns, per impulsar iniciatives en aquesta línia. En tot cas, també alguna referència a la intervenció del senyor Cano, que mai ens defrauda. Aquí parlem de frau fiscal i ell ens parla del procés. Aquí parlem de Flix i ell ens parla de xiringuitos. Segurament els seus 0 regidors a la Ribera d'Ebre deuen transmetre una alta preocupació sobre els problemes del territori. Aquí parlem de com tenir més controlat el sistema de les empreses del joc i ens tornen a parlar de xiringuitos, parlem de tarifes socials i ens parla de procés. La veritat és que també és entranyable veure i contrastar la seva defensa aferrissada dels interessos de l'IBEX, dels bancs, dels fons voltor, de les grans empreses del joc, com també exposava abans el senyor Cid, de ben segur que els 16.000 milions d'euros de beneficis dels bancs no són suficients per afrontar els 85 milions d'euros que avui este Parlament demana a un sistema bancari que segur que té una capacitat molt important per a poder-ne fer-ne front. En tot cas, abans el vicepresident del Govern ens exposava aquest decret llei que està configurat per 8 mesures fiscals diferents, algunes d'elles de caràcter social, altres encaminades per a treballar per al reequilibri territorial, altres que plantegen increments de tipus impositius i altres també que van encarrilades per a millorar la lluita contra el frau. 8 mesures que tenen com a fil conductor, com a nexe comú, fer aportacions a la nostra societat,
aportacions modestes, si volen, però aportacions positives per a la nostra societat i, molt en concret, per millorar el nostre sistema fiscal, per fer-lo una mica més just, per fer-lo una mica més social, més equitatiu i més proporcional, i fent-lo també més eficaç, internalitzant costos i minimitzant certes externalitats negatives de la nostra economia i de la nostra societat, i fent també de la nostra administració tributària una mica més eficaç i una mica més eficient en la lluita contra el frau. Són mesures, òbviament, pròpies d'una llei d'acompanyament pressupostària, però que per la seva urgència, per la seva transcendència, ens sembla molt oportú que puguen ser aplicades el més aviat possible, el més prompte possible, i per tant, benvinguda sigui una via d'urgència com la que s'està plantejant avui per part del Govern. Es tracta d'un decret llei que, òbviament, treballa per cobrir aquesta situació de pròrroga pressupostària, com també ho va fer-ho en el seu moment un altre decret llei de suplement de crèdit, o com també s'ha fet a partir d'aquest pla d'actuació interdepartamental per a reprioritzar partides. És important que el govern del país treballi per implementar polítiques per a fer que el dia a dia de la nostra ciutadania, dels catalans i de les catalanes, sigui el millor possible. De forma agregada, aquest conjunt de mesures que avui se plantegen proposa i planteja un increment de recaptació de 90 milions d'euros anuals. Uns majors ingressos que seran aportats pels sectors empresarials als que se pressuposa una major capacitat econòmica. Companyies d'aviació comercial, bancs, empreses del joc i fons d'inversió, grans tenidors d'habitatges. Els demanem una miqueta més en aquells que més tenen, i aquests majors ingressos el govern els vol destinar a garantir el nivell de prestació dels serveis públics fonamentals que no poden ser atesos avui amb els comptes prorrogats per manca de crèdit pressupostari. En concret, prop d'aquests 90 milions d'euros serviran per a financiar aquests 85 milions del desplegament de les noves fases de la renda garantida de ciutadania. Emprem les escasses competències que tenim per part de la Generalitat en matèria fiscal per fer una aportació significativa en desenvolupar polítiques per reduir les desigualtats socials i de redistribució de la riquesa. I emprem també, per altra banda, els beneficis fiscals com a instruments propis de les polítiques socials i no per afavorir les grans empreses, com massa vegades veiem amb els beneficis fiscals que s'aproven per part del Govern de l'Estat. A l'article segon del decret llei que avui intentarem o es planteja aprovar, el Departament d'Economia i Hisenda ens proposa ampliar la cobertura social del cànon de l'aigua, passant d'afavorir 37.000 famílies a 60.000 famílies. Fins ara eren beneficiàries d'aquesta tarifa social pensionistes i jubilats amb baixos recursos o famílies on tots els membres estaven a l'atur, i amb aquesta proposta d'ampliació de la tarifa social es permet també incorporar unitats familiars que es troben en situació de vulnerabilitat econòmica. Per tant, més de 20.000 famílies addicionals podran gaudir d'aquesta tarifa social. Per altra banda, com comentàvem també abans, l'article primer i el tercer punt de l'article segon fan una aportació substancial al reequilibri territorial del nostre país, intentant ajudar a una zona com és la Ribera Nord, de la Ribera d'Ebre, una zona doblement castigada, per un costat, com és sabut, que ha patit la desindustrialització, el tancament de l'empresa Arcros, una empresa que havia ocupat a milers de treballadors durant més de 100 anys i que, malauradament, en aquests moments ja ha tancat, i que, per altra banda, fa molt poc va patir l'incendi de 5.000 hectàrees, 4.000 de les quals estan concentrades al terme municipal de Flix. I, en tot cas, destacar que aquesta reducció del cànon de l'aigua, aquesta reducció del cànon de residus és molt oportuna per la tipologia de les indústries que potencialment poden ubicar-se al terme municipal de Flix, i de ben segur que aquestes iniciatives milloraran de forma significativa la competitivitat de Flix per atraure noves inversions, especialment en l'àmbit del sector químic. L'article 3, com també s'ha comentat, permet minimitzar l'elusió fiscal en els habitatges buits. Sabeu que els fons de titularització fins ara estaven exempts de pagament de l'impost d'habitatges buits i, per tant, en aquests moments passaran a tributar-hi, aportant 3,2 milions d'euros més a les arques del Govern de la Generalitat. També s'ha comentat ja àmpliament l'increment
de mig punt d'actes jurídics documentats, que també es va proposar per altres grups, i em sembla que és, evidentment, la part més substancial quantitativament del que avui se proposa. I, finalment, un paquet de 3 mesures dels darrers articles del decret llei adreçades a millorar la lluita contra el frau i a generar més pressió fiscal sobre el sector del joc, pujant el 15% l'impost a les apostes i desplegant tota una sèrie de mesures que permetrà a l'administració tributària de la Generalitat de Catalunya ser més eficients i més eficaços en la lluita contra el frau en l'àmbit del joc. I acabo posant molt de valor en aquestes mesures que s'han incorporat en aquest decret llei i agraint al Departament d'Economia i Hisenda per la seva revisió crítica i constant del nostre sistema fiscal, per aquesta voluntat de millora contínua feta en rigor, en dades, en precisió quirúrgica, que demostra que, òbviament, la fiscalitat, com pràcticament tota la vida, com més prop millor, com més prop del ciutadà i de les ciutadanes millor, perquè donen més bona resposta a les seues necessitats. I destaca sobretot l'orientació social d'aquestes propostes per fer de la fiscalitat una de les eines més eficaces per lluitar contra les desigualtats socials, mesures que ens permetran transferir recursos dels sectors empresarials cap als sectors socials més desafavorits, que ens permeten passar diners dels bancs, dels fons d'inversió, de les empreses del joc, de les companyies d'aviació, cap a les famílies que tenen una major vulnerabilitat econòmica. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Salvador.